Al meu entendre, emprenedor és una persona que té empenta, que té iniciativa, que té ganes, que vol transformar la realitat amb la que es troba i que no li frena les dificultats. Té il·lusió, té ganes i busca els recursos necessaris per sortir-se'n. No està necessàriament associat a fer empresa o a tenir un projecte empresarial, al meu entendre, tot i que acostuma a ser un destí. És bo que tinguis els ingredients a dintre l'estómac capaços de fer-te tirar endavant. Estic convençut de que ara, per educar persones preparades pel món que ve, cal que aquestes persones tinguin molts dels ingredients que configuren el que avui entenem per un emprenedor. Per tant, sí, crec necessari que les escoles desenvolupin aquest kit d'emprenedoria en el dia a dia dels seus alumnes. La meva teoria personal és que estem en una revolució industrial. Res serà igual, i és una revolució no només industrial, sinó també social. Canvia el concepte que ara tenim de participació, canvia el concepte que tenim d'identitat, canvia el concepte que tenim de pertanyença. Les empreses canvien el que fins ara eren productes cap a una política de serveis. En aquest context, tu només pots entrenar persones que siguin capaces d'adaptar-se i de reinventar-se i de reubicar-se. Llavors, com a docent que prepara persones i com a persones que han d'afrontar un repte, més val que anem inoculant aquestes coses que podríem resumir com a esperit emprenedor, però que va molt més enllà que això. Hi ha molta estadística que demostra que moltes de les opcions que hi ha avui dia al mercat laboral no existien fa 5, 6 o 7 anys. El fenomen d'internet està creant multitud de perfils nous, d'indústries noves, alterant sectors. En aquest context, moltíssima gent ha tingut que adaptar les seves habilitats a nous escenaris professionals. Això demana una actitud, no és només un tema de coneixements tècnics. I en aquesta actitud de reinventar-se, de reorientar-se, no tenim ni idea de com serà el mercat laboral, sectorial, industrial, econòmic, polític d'aquí 10 anys. Més val que ens anem entrenant a una certa actitud i a una certa manera d'entendre el món.